La ciutat de Palma estem rodejades d'un anell que tenim molts centres comercials que ens rodeixen. Ens rodegen. Llavors, eh, hem de tindre en compte que el que és Palma Centro ha perdut el 70% del client de la perforana. Palma vivia de, a l'hivern del client de la perforana. Ara aquest client es queda en les rodalies de la ciutat perquè té una oferta molt atractiva. Hem de pensar que els centres comercials eh, donen pàrquing gratuït, seguretat, una oferta molt variada, que no és que sigui millor que el centre de Palma o els centres dels municipis, perquè també han perdut per culpa d'això. El que passa és que el que ens hem trobat és que han, han passat els anys molt ràpids i les infraestructures no han anat a acord amb l'evolució i el creixement de la població. I què passa? Que s'han pres mides per, per no entrar en el, en el centre, per, perquè hem d'anar per un camí més sostenible, que estem completament d'acord, però no hem anat amb el mateix ritme per ampliació d'infraestructures, no? com és ampliació d'aparcaments, fer aparcaments nous en els, a les entrades de la ciutat, donar a, a aquesta comoditat al client perquè pugui una altra vegada vindre a comprar a, a Palma, en aquest cas, no? o en els centres dels municipis a l'hivern, perquè és quan és la temporada baixa.